Passem al 12è punt de l'ordre del dia, que és la interpel·lació al Govern sobre la posada en funcionament del corredor ferroviari mediterrani. Està presentada pel grup mixt i en el seu nom té la paraula l'il·lustre diputat senyor Joan Laporta. Bé, moltes gràcies, molt honorable president. Aquesta interpel·lació, honorable conseller, fa referència al greu dèficit que patim en infraestructures que no ens permet ser prou competitius i, a més, ens hipoteca el futur si no reaccionem. Em referiré especialment al corredor ferroviari mediterrani. És clar que les inversions en infraestructures són un problema del país que no està resolt, i fent referència a una frase seva textual, el corredor ferroviari mediterrani, o referint-se al corredor ferroviari mediterrani, deia que ja és imprescindible tenir per demà mateix un tren de mercaderies per connectar amb el centre i el nord d'Europa. Per tant, aquí ens hem trobat, al meu entendre, amb dues situacions. Per un costat, els governs de la Generalitat de Catalunya han tingut un excés de prudència, també alguns cops una falta d'ambició, alguns cops han avantposat els interessos partidistes o tot plegat. I a l'altre costat el que hem tingut és l'estat espanyol, que ha invertit en criteris polítics que estan molt allunyats dels interessos dels catalans i les catalanes, han gestionat aquestes infraestructures al servei d'una Espanya radial i això ha castigat sistemàticament el nostre model econòmic. I aquí el que vull fer referència també és al fet, i perdonin que està sonant, vull fer referència al fet que potser els governs que han dirigit la Generalitat els darrers anys no han trobat l'estratègia adequada per combatre com cal aquesta situació de discriminació vers les infraestructures que ha de fer l'Estat a Catalunya i especialment no s'han aportat solucions favorables als interessos de Catalunya. Aleshores, què cal? Impulsar inversions en infraestructures estratègiques cabdals pel regençament de la nostra economia i, com molt bé deia vostè, senyor conseller, el corredor ferroviari mediterrani em sembla que estem d'acord que és una d'aquestes inversions fonamentals. Per tant, entrant en matèria, el que voldria dir és que Àsia s'ha convertit, com bé saben tots vostès, en la fàbrica del món i que els principals fluxos de mercaderies es produeixen entre Àsia i els punts de consum i de producció del món. I hi ha dos fluxos fonamentals de mercaderies. Un és el que, i a més són d'unes dimensions semblants, un és el d'Àsia amb Nord-amèrica a través del Pacífic i l'altre és el que es produeix entre Àsia i Europa a través del canal de Suez. Això ha fet que el mar Mediterrani ara esdevingui un mar de primer ordre i fa que nosaltres tinguem una situació privilegiada. El que cal per aprofitar aquesta situació privilegiada és que tinguem les infraestructures necessàries. Per què? Perquè es produeix una circumstància que és de greuge per als nostres interessos, i és que només el 23% d'aquest flux de mercaderies entren pel sud d'Europa, quan el 77% restant naveguen 3 o 4 dies més per entrar per la façana atlàntica en els ports del centre i el nord d'Europa. Aleshores, si disposessin de les infraestructures necessàries, això podria generar riquesa, podria canviar aquesta dinàmica, aquest model econòmic, i ens trobaríem en què podríem aprofitar aquestes oportunitats que ens depara el destí pels interessos i per la prosperitat de Catalunya, que entenc que està molt lligada al que és la capacitat dels nostres ports i també a la nostra xarxa ferroviària, a les infraestructures ferroviàries que tinguem, amb un objectiu de portar aquestes mercaderies al centre i al nord d'Europa i puguem
competir amb els països europeus. Què cal? Que aquestes inversions ferroviàries siguin les adequades per connectar amb Europa i aleshores, dins d'aquestes línies ferroviàries addicionals que necessitem, haurien de dedicar-se prioritàriament i en exclusiva pràcticament al transport de mercaderies i complir l'ample de via europeu i la resta d'estàndards que fixa també l'associació de Fermet, referents als gàlips i a la longitud dels trens i també a les circumstàncies que han de reunir les terminals com el ser polivalents, intermodals, flexibles i d'un alt nivell de prestacions i competitivitat en els ports, situades en els ports i en els nodos logístics. Per què l'eix mediterrani? Em sembla que estarem tots d'acord. L'eix mediterrani, que va des d'Algesires fins a la frontera francesa, està concentrat al 50% del producte interior brut de l'Estat, al 50% de la població, al 55% del transport terrestre de mercaderies, al 60% de les exportacions, al 65% del transport marítim de mercaderies, exceptuant el que es fa a través de les Illes Canàries. Aleshores, també ens trobem en aquest eix mediterrani que tenim 11 ports i 8 aeroports i realment el fa idoni per a aquest corredor ferroviari. Actualment, més del 90% de tot aquest trànsit de mercaderies s'està fent per carretera. Per tant, el que cal és una infraestructura alternativa que provoqui un creixement econòmic sostenible. Bé, aleshores, què s'ha de fer? Doncs primer el que s'ha de fer, al meu entendre, és afrontar el problema. Sé que des de la conselleria s'estan fent esforços per afrontar totes aquestes situacions. El que cal, conseller, és aturar l'incompliment sistemàtic del govern espanyol en matèria d'infraestructures i dir prou, com va dir vostè, i a més el que hem de fer és treballar per aconseguir que el corredor ferroviari mediterrani sigui una realitat i a més que aquest corredor ferroviari mediterrani formi part del Core Network transeuropeu, perquè això ens permetrà obtenir els fons necessaris perquè aquest corredor sigui una realitat. A més, cal treballar per aconseguir els accessos als ports, especialment de Barcelona i de Tarragona, perquè si bé ja tenen una capacitat suficient o la tindran com a conseqüència de les obres que s'estan fent, ens podem trobar amb el problema que s'ha de resoldre d'un embut a l'hora de la sortida de les mercaderies, que això ens faria menys competitius perquè seríem més lents a l'hora de treure aquestes mercaderies i actuaríem amb menys eficiència de la necessària per competir en condicions o amb certes garanties d'èxit. Bé, calen, per tant, infraestructures que generin oportunitats socioeconòmiques, com deia, sostenibles, i això serà la base d'un model econòmic que ens farà competitiu amb la resta de països europeus, com us deia, i a més, al ser sostenibles, m'estic referint a aquestes inversions ferroviàries, doncs també ens farà dependre menys dels combustibles fòssils, la qual cosa suposo que contentarà especialment els companys d'iniciativa. En aquest sentit, també fer referència, conseller, a que sap millor vostè que ningú que l'Estat ha invertit els nostres recursos molts cops en inversions que no tenen aquest retorn socioeconòmic. Tenim multitud d'exemples i a més recents que hi ha trens que pràcticament no tenen passatgers, altres zones de l'Estat i trens que pràcticament sense trànsit a les seves vies. Bé, aquests recursos no són excedents, són recursos que els necessitem, són recursos que tenim el deure d'utilitzar en benefici dels nostres ciutadans. I certament sé que no passarà, o almenys faig tota la confiança en vostès perquè això no passi, però sí que deixi'm dir que el buscar excuses perquè aquestes infraestructures no es fessin o cedien el traçat a favor d'uns altres traçats, doncs realment això seria no defensar els interessos de l'empresa i de l'empresa catalana i dels nostres conciutadans i seria no promoure la prosperitat d'aquest país. Crec que és una inversió fonamental la del corredor ferroviari mediterrani i per tant, ara recordant unes paraules del molt honorable president Mas referent a que seria un frau al fer coses que no estan en el programa, jo entenc que això sí que seria un veritable frau si no es defensés aquesta infraestructura. Aleshores,
Per acabar, el sentit final d'aquesta interpel·lació és, conseller, el conèixer el full de ruta del govern en matèria del corredor ferroviari mediterrani, també instar el govern perquè adopti les mesures necessàries per tal d'obtenir un compromís ferm del Ministerio de Fomento, en relació a accelerar les actuacions que s'han de fer a Catalunya amb aquesta infraestructura tan important i que siguin uns compromisos per escrit, públics i, a ser possible, amb la presència o com a testimoni de la Comissió Europea com a garantia del compliment d'aquests compromisos. Entenc que és una prioritat el que el corredor ferroviari mediterrani es posi en marxa al més aviat millor. Crec que la prosperitat present i futura de Catalunya, del nostre país, està en joc i depèn en gran mesura d'aquestes infraestructures necessàries que faran que Catalunya sigui la porta dels productes d'Àsia a Europa. Moltes gràcies. Gràcies, il·lustre diputat. Per respondre a aquesta interpel·lació en nom del Govern té ara la paraula l'honorable conseller de Territori i Sostenibilitat, senyor Lluís Recoder. Bé, moltes gràcies, senyor president. Senyor Laporta, per començar li diré que hi ha una coincidència bàsica entre el seu plantejament i el que fem des del govern. Una coincidència al voltant de la importància estratègica que té el corredor mediterrani per l'economia del nostre país i també li diria que, anant una mica més enllà, una coincidència sobre el que és la consideració del model ferroviari que s'ha aplicat a Espanya durant, no diré durant dècades, sinó durant quasi bé un segle i mig. No ens n'oblidem que el primer ferrocarril que va circular per la península Ibèrica va ser el ferrocarril entre Barcelona i Mataró, això anava a finals de la primera meitat del segle XIX, i fixin-se que aquesta realitat, que posa de manifest la voluntat d'un poble de tirar endavant al voltant de la potenciació de les infraestructures, la història l'ha anat torçant. El model ferroviari espanyol és un model que no obeeix a cap lògica econòmica. És un model que obeeix a una lògica, però és una lògica política i una lògica de construcció d'un estat d'arrel i de matriu centralista. És impossible trobar-hi una altra idea. Això ho trobem amb la radialitat de les infraestructures ferroviàries damunt de les quals hi circulen mercaderies i, per descomptat, amb la radialitat del que ha estat la perla de la corona, el tren d'alta velocitat, que ja el podem ensenyar als Estats Units, ja es poden fer comparacions esperpèntiques amb el tren bala japonès, però la realitat és que avui en dia és el que porta menys passatgers per quilòmetre de tota Europa i, a més, és un tren que encara no connecta amb Europa, per tant, és un tren, diguem-ne, de consum intern, a diferència dels grans trens d'alta velocitat europeus. Certament que actualment l'entorn de crisi econòmica ens fa pensar en les infraestructures més que mai com un factor de desenvolupament i com un element que ens ha de servir per enfortir els nostres sectors productius i específicament aquells que són més exportadors i alhora també per reforçar la plataforma logística que és i pot ser encara més Catalunya. Quina és la realitat? Escolti, en aquest moment Europa té vigent unes línies europees prioritàries de caràcter transfronterer de l'any 2003 que en l'estat espanyol contempla una única via prioritària, que és la que uneix Algeciras amb Madrid, amb Europa, a través d'un túnel, jo diria impossible, que és aquell túnel que ha de travessar els Pirineus amb un recorregut de més de 40 quilòmetres i que en aquest moment penso jo que està ja amb una profunda crisi. És evident que una infraestructura d'aquest tipus
no té una lògica econòmica ni una lògica territorial. Vostè ha esmentat l'aportació al producte interior brut de l'Estat de l'arc mediterrani i podríem també recolzar-nos amb el percentatge de població que hi vivim i està molt clar que el tren que té lògica és aquell que surt d'Algeciras i que connecta Alacant amb València, amb Castelló, amb Tarragona, amb Barcelona, Figueres i frontera francesa. Aquest és el corredor que té futur des d'una perspectiva de lògica econòmica i a més fixi's en una altra cosa, és un corredor que té una distància o una llargària de 500 quilòmetres almenys menys que qualsevol altre dels corredors. Per tant, tot va a favor de la nostra proposta. Òbviament, només pot ser derrotada des d'una perspectiva de construcció d'un estat que a nosaltres ens té com a perifèria i que ens margina. La lògica econòmica és clau, la lògica ambiental també és clau. En el nostre país, el nombre de tones de mercaderies que circulen per carretera no té o no aguanta la comparació europea. Estem parlant d'uns percentatges per sota del 5%, quan en els països que haurien de ser la nostra referència el nombre de tones de mercaderies que circulen per ferrocarril estan al voltant del 30%. Això té un cost molt important en congestió de les nostres carreteres i alhora també amb emissions de CO2, que és un element molt important i a tenir en compte. Què tenim en aquest moment? Jo soc moderadament optimista, o, encara que sembli contradictori, escèpticament optimista. I ara m'explicaré. Tenim, com a aspecte positiu, que el govern espanyol ha demanat a la Comissió Europea la declaració d'eix prioritari dins de la xarxa bàsica de l'eix mediterrani, del nostre eix. I a més, segons ens va afirmar i confirmar el dia 11 de juliol a Madrid, en el seu despatx, el ministre Blanco, a la consellera andalusa, al conseller Murcià, a la consellera valenciana i a mi, el govern espanyol defensa l'eix complet, és a dir, Algeciras, frontera francesa, passant i unint els principals ports de la Mediterrània, que és ni més ni menys el que nosaltres volem i el que nosaltres defensem. Ull, però, que el fet que aquest eix fos declarat prioritari no vol dir que tinguem el tema del finançament resolt, perquè si aquest fos el cas, obtindríem entre un 10 i un 25% del finançament segons els trams. Això vol dir que el govern espanyol s'hauria d'espavilar per trobar entre el 90 i el 75% restant. O sigui que hi ha també una responsabilitat molt directa de finançament per part del govern espanyol. Bé, això és el que tenim de positiu. D'on ve el meu escepticisme? O d'on ve, diguem-ne, la meva moderació amb les afirmacions? Escolti'm, si ahir estava vostè aquí en el ple, doncs potser va sentir que amb la resposta que li donaven al diputat Santi Vila de Figueres, que parlàvem de les carreteres a la demarcació de Girona, les carreteres de l'Estat, li parlava d'un compromís de l'Estat de l'any 2005 de fer unes inversions de més de 1.500 milions d'euros. On estem? Doncs miri, a anys llum del compromís. Quan parlem de les inversions compromeses per l'anterior govern l'any 2009 a Catalunya per millorar les nostres rodalies, 4.000 milions d'euros. Amb l'horitzó de l'any 2015, que està al tocar, doncs ens trobem que el nivell del compliment està per sota del 10%. Per tant, ens ho acabarem de creure quan vegem que hi ha licitacions. Al mes de setembre hi ha un primer, diguem-ne, obstacle que hem de superar, que és la declaració de la Unió Europea. M'haig de creure el que ens diu el ministre. També ens fa un afegitó. Ens diu que, esclar, nosaltres defensem com a eix prioritari l'eix mediterrani, però també defensem la unió entre Catalunya i el Cantàbric, entre Barcelona i el Cantàbric, i esclar, això a l'alçada de Saragossa té un ramal que va cap a Madrid. Clar, no podria quedar a Madrid exclosa de la política de grans infraestructures de l'Estat, perquè alguna cosa tremolaria amb aquestes mentalitats que ho entenen tot
des del Paseo de la Castellana i els hi costa entendre que hi ha altres realitats que es mouen per unes lògiques diferents. Ara, també pensi que a nosaltres no ens va malament del tot, això. No ens va malament, perquè tenir els ports catalans units amb els ports del Cantàbric doncs és una bona opció i sobretot, jo penso que ens hem de preocupar molt que l'eix mediterrani, que serà un eix de prosperitat i que Catalunya unirà el port de Tarragona i el port de Barcelona amb la frontera francesa amb ample internacional, no deixi fora a les Terres de Ponent, no deixi fora la Catalunya interior. I, òbviament, el pas per la capital de Ponent, per Lleida, és obligat en aquest tren que hauria d'unir i que haurà d'unir Barcelona amb el que són els ports del Cantàbric. Per tant, això no es va malament del tot. L'altra cosa que hem de posar damunt de la taula, quin és l'estat d'aquest corredor en aquest moment? És un estat lamentable. El corredor mediterrani, allò que hi ha, és més propi de principis del segle XX que no d'inicis del segle XXI. Per posar-hi algun exemple, de Vandellòs a Tarragona encara tenim via única. Vandellòs a Tarragona encara hi ha via única. Això vol dir que quan ve un tren, l'altre, que va de cara, s'ha de parar en una estació, un dels dos, per deixar-lo passar. No hi ha cap línia d'aquelles que estan en el nivell al qual nosaltres aspirem que visqui un dèficit com aquest. Li podria posar molts altres exemples. Vostè ha parlat de la connexió del Port de Barcelona o la connexió del Port de Tarragona. Li parlaré a la rèplica si és que s'escau, però són qüestions que són urgents i que nosaltres situem com a connexions prioritàries dins d'aquesta política de potenciació d'un eix que estem convençuts que, si es fa complert, serà un factor de prosperitat pel nostre país i, per descomptat, situarà els ports de Barcelona i de Tarragona dins de la primera divisió de ports europeus. Moltes gràcies. Per la rèplica té la paraula l'il·lustre senyor Joan Laporta. Gràcies, molt honorable presidenta, vicepresidenta, honorables consellers, il·lustres diputats i diputades. Gràcies per les explicacions, conseller, perquè m'ha aclarit, a més, alguns punts que em generaven certa preocupació. El que, bé, mai me n'he amagat que soc una persona que sempre ha elogiat la seva capacitat de gestió i desitjo que continuï pel camí dels èxits, per suposat, i més en aquesta qüestió. El que sí que hi ha una sèrie de fets, i alguns ja els ha esmentat vostè, que en generen preocupació. Per exemple, el de Rodalies, que deia que estem a la meitat del pla de Rodalies 2008-2015 i ens trobem que l'Estat ni ha complert ni complirà. I segons tinc entès, estem parlant d'unes inversions previstes de 4.000 milions d'euros i fins ara només s'han executat 306 milions. També feia vostè referència al ministre Blanco. L'altre dia va presentar l'estudi del corredor mediterrani amb una inversió de 51.300 milions d'euros, si no m'erro, i hi ha 30.000 milions que ja fan referència a infraestructures radials, que aquests sí que ja tenen els terminis definits i estan previstos. I hi ha una sèrie d'inversions o d'actuacions que les considerem necessàries pel que fa referència a la nostra àrea geogràfica, a la nostra àrea d'influència, i que fonamentalment són les no radials, i aquestes ens trobem que algunes no estan previstes, i les que estan previstes els terminis no estan fixats i els que estan fixats no estan clars. Per tant, ull amb aquestes situacions, perquè crec que és realment preocupant, com el que fèiem referència a la qualificació, el fet de tenir la qualificació de prioritàries tant a l'eix atlàntic, al central com al mediterrani, doncs és una manera de dir que no hi ha cap traçat que sigui el prioritari. Per tant, el més calent està a l'aigüera encara. Ens trobem que no sabem si serà l'eix mediterrani, com ha dit vostè, el que serà finalment el que es construirà. Referent a la Comissió Europea, sabem que la Comissió Europea la segona quinzena de setembre ha de decidir les comunicacions viàries
i ferroviàries d'Europa. I això és important cara al finançament. I aquí encara no tenim notícia que el govern espanyol hagi presentat el compromís per escrit que acabarà aquesta infraestructura fonamental abans del 2030. Bé, i permeti'm que sé que deu ser molt difícil negociar amb l'Estat, estic convençut. No he tingut l'oportunitat de tenir aquesta experiència, però suposo que els que la tenen deu ser alguns cops força decebedor perquè estem competint en condicions de desigualtat. Però, home, també és preocupant veure com el resultat de la darrera comissió bilateral Estat-Generalitat veiem com l'Estat s'embutxaca els diners de la privatització del Prat i a nosaltres ens queda pràcticament només la vigilància de la gestió. Jo el que li demanaria, conseller, és que respecte a les inversions en infraestructures, i acabo, ho publiqués, ho publicités i anés informant regularment a aquest Parlament i a la ciutadania d'aquesta situació de discriminació sistemàtica que es produeix, perquè almenys els ciutadans de Catalunya prendran consciència que estem patint un greuge important en aquesta matèria de les infraestructures. I bé, és cert que també així podrem d'alguna manera avaluar la feina que fan vostès com a responsables de gestionar aquestes qüestions que són tan importants pel país. En qualsevol cas, dir-li, conseller, que celebro que el govern estigui pendent d'aquesta qüestió que considero de cabdal importància pel rellançament econòmic del país i, evidentment, tant de bo ho aconsegueixi, perquè, a més de confiar en la seva capacitat de gestió i el seu savoir-faire, si ho acaba aconseguint, tindrà encara més tota la meva admiració. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor diputat. A continuació té la paraula per fer la rèplica l'honorable conseller de Territori i Sostenibilitat. Gràcies, senyor Laporta. Miri, si ho aconseguim, serà gràcies a l'esforç de molts. Per exemple, de Ferrmed. El lobby que van constituir institucions catalanes i al final d'arreu d'Europa per defensar davant del govern espanyol i davant de Brussel·les la prioritat del corredor mediterrani. Jo vaig tenir ocasió el mes de gener de participar en un acte molt important que va organitzar Ferrmed, on hi havia presidents d'altres dues comunitats autònomes de l'Estat, on estaven representants eurodiputats catalans de la majoria de partits presents en aquesta cambra, i tothom va fer allò, va expressar el seu compromís decidit a favor d'aquest corredor. Un corredor que no ens el podem prendre en broma perquè és importantíssim. I jo crec, com vostè, que hi ha una part important de la nostra societat que ho té clar. Aquí no vull ser dramàtic, no li puc dir que ens hi juguem el futur, però sí que el futur pot ser diferent si aconseguim que aquest corredor es realitzi i es faci en pocs anys. El port de Barcelona i el port de València poden agafar una dimensió desconeguda. Avui els grans ports europeus són ports com Amsterdam, com Rotterdam, com Hamburg, ports centre i nord europeus que gaudeixen d'un entorn d'activitat econòmica molt potent i, sobretot, d'unes excel·lents comunicacions. Com vostè ha dit, el gran tràfic en aquest moment de contenidors és el tràfic que ve d'Extrem Orient, de la Xina i de l'Índia, que entra a la Mediterrània per Suez i que després fa una petita excursió de 3-4 dies fins a aquests ports. Quan si pogués arribar al port de Barcelona o al port de Tarragona o al port de València, que és un aliat en aquest sentit per nosaltres, i a partir d'aquí, amb un dia i mig de viatge per ferrocarril, es pogués dipositar la mercaderia a qualsevol punt d'Europa, imagini's el potencial que tindrien els nostres ports. Per tant, això no ho podem menystenir de cap manera. Aspectes positius en aquest moment. El ministre Blanco, com vostè ha dit, va fer un acte a la Llotja de Barcelona, ens va presentar un projecte que després en part ha estat desmentit per Ferrmed, també s'hi ha referit vostè, però escolti'm, es va mullar, que abans no es mullaven. Abans no deien res, es confonien amb el paisatge, no fos cas que s'enfadessin a Saragossa, s'enfadessin a Madrid o s'enfadessin a no sé què. No, va venir a la Llotja. I de la mateixa manera que la premsa de Catalunya va reproduir
doncs, allò que ell va explicar. M'imagino que a Saragossa se'n varen assabentar i que se'n varen assabentar doncs, també a Madrid. Diu que licitarà. De moment no ha licitat. Escepticisme. I de moment veiem que liciten doncs, Aves Madrid-Extremadura o Aves Madrid-Galícia. Per tant, diners n'hi deuen haver. Ara el que necessitem és que hi hagin unes prioritats ben orientades. Que hi hagin unes prioritats ben orientades que obeeixin a la lògica que defensem des de Catalunya, que obeeixin en el model que defensem des de Catalunya i que al final també obeeixin a les necessitats que planteja la indústria i l'economia més dinàmica del conjunt de l'Estat. Un segon element positiu, que abans no he pogut esmentar, senyor Laporta, però que coincidirà amb mi que és important. Per primera vegada, en molt de temps, en aquest tema estem d'acord catalans, valencians i murcians. Els andalusos hi estan d'acord a mitges, perquè tenen l'ànima partida, i tenen l'ànima que diu, escolta, ja estem d'acord que és més curt això de la Mediterrània, però ens han dit que si anem per Madrid anem més ràpid, perquè ens ho faran abans. Però escolti'm, no fa gaires anys, des del País Valencià encara es defensava que la millor forma per arribar a Europa era a través de Madrid. I ara ja fa un temps que el govern valencià i les institucions econòmiques de València, empreses, sindicats, cambres de comerç, estan apostant molt decididament pel corredor mediterrani. I també ho està fent les institucions de Múrcia. I hem vist el president d'aquestes dues comunitats a Brussel·les defensant al nostre costat la importància, la rellevància d'aquest corredor. Bé, això tampoc és un tema que haguem de menystenir. Un tercer element. Les institucions econòmiques, el món econòmic de Catalunya sap que el futur ens el juguem també en el terreny de les infraestructures. I aquí hi ha un canvi substancial si repassem la història. Perquè durant alguns anys el món econòmic del nostre país diguem-ne que no ha sigut prou conscient de la seva responsabilitat i de la seva capacitat d'incidència en el canvi de model. I en canvi, jo quan parlo amb institucions com cambres de comerç d'arreu del territori, institucions econòmiques diverses, foments, sindicats, etc., tothom té claríssim que tenir un aeroport amb vols intercontinentals, que tenir uns ports a Barcelona, Tarragona i posem també a Palamós ben grans i ben connectats, doncs tot això és molt important. I s'estan mullant i ho estan defensant com un sol home, encara que el que hi hagi a l'altre costat no els agradi sentir el que diuen. Això també és molt important. Premsa de Barcelona, premsa del País Valencià, premsa de Múrcia han constituït un observatori del corredor mediterrani. Qualsevol notícia que es produeix al voltant del corredor mediterrani, hi ha diaris molt importants de Barcelona, de València, de Múrcia, que en parlen, que ho acosten a la gent, que fan debat. O sigui que aquí estan passant coses realment importants. I per últim, un apunt, senyor Laporta, amb relació a la reunió de la comissió bilateral. Com a responsable d'infraestructures del govern, jo estic satisfet de com va anar, perquè per primera vegada a la història del país albiro la possibilitat que l'aeroport de Barcelona, que l'aeroport de Reus i que l'aeroport de Girona siguin aeroports governats des d'aquí. I això coincidirà amb mi que no és un tema menor, sinó que és un tema molt important. Ara ho hem d'acabar de rematar, però això ho tenim ben orientat. Moltes gràcies. Moltes gràcies, honorable conseller.